Bones, què tal? Com esteu, policies en progrés? Avui, m'apretaré una mica el micro ara, avui donarem la llei de coordinació de policies locals de Catalunya, la 16/1991, val? Que és de les policies locals. Vale? Llavors, fem un repàs ràpid a tot el que ens diuen els títols, de manera molt ràpida i molt àgil. Vale? Aquesta llei la podeu trobar segurament per internet, algun BOE o per gencat.cat. Segurament us la penjaré a la descripció. Vale? Anem a repassar títol 1 de les policies i les seves funcions, disposicions generals, armament i l'uniforme i els principis d'actuació i les funcions. Això us recordarà a l'altre vídeo, segur, que vaig fer, que era de la llei orgànica 286, que també parla dels principis bàsics d'actuació. I si recordem, a l'article 104 de la Constitució, més que res per fer-vos recordatori, perquè va bé matxacar-vos-ho, i matxacar-nos-ho, per a mi, perquè jo també sóc com vosaltres. Article 104 de la Constitució, anem a veure. Article 104, no me'l sé de memòria, però parla de les forces i cossos de seguretat i l'apartat 2, sobretot. Recordem que la llei orgànica 286 ve d'aquí, ¿vale? ¿Y qué diu? Determinará las funciones, los principios básicos de actuación y estatutos de las fuerzas y cuerpos de seguridad. Principios básicos de actuación, bàsicament. Aquesta llei també ens parla dels principis bàsics d'actuació, que veurem que és un copiar, pegar, literalment, de la llei orgànica 2/1986, ¿vale? Així, més que res, veieu que està com una mica relacionat. I també és més que res que tenim la jerarquia normativa, que les lleis de baix no poden contradir a les lleis de més a dalt. Vale? Anem a continuar. Títol 2 de la coordinació i col·laboració entre forces i cossos entre policies locals. La coordinació de les policies locals, definició i funcions, comissió de coordinació de les policies locals i altres òrgans col·legiats, l'abast de coordinació, la col·laboració i la cooperació entre policies locals. Molt bé. Anem a veure el tema 5. Estructura i organització de les policies locals. Capítol 1. Les escales i les categories dels cossos de policia local. I capítol 2. El cap del cos de la policia local. Vale? Aquest sí que el donarem més. Aquest també pot ser que el donem. Segur que us desperte per lo menys curiositat de l'accés i promoció, normativa aplicable, règim d'accés a les policies locals, la carrera professional. Després, règim estatutari, disposicions generals, això que és lògica, segona activitat i distincions i recompenses. I per acabar farem el títol 6 del règim disciplinari, faltes i sancions, procediment disciplinari i extinció de la responsabilitat. Anem a començar per aquí avall, vale? Capítol 1. Disposicions generals. Aquesta llei s'aplica a tots els cossos de policia de Catalunya, denominats genèricament policies locals. Però, com bé sabem, una policia local també vindria a ser una guàrdia urbana. Vale? Els municipis que no disposen de policies locals poden dotar de guàrdies, vigilants, agents, alguacils, similars. Hi ha un municipi que no diré el seu nom perquè donaré una pista del lloc en el que vic, de moment encara ho vull preservar en l'anonimat, que en aquest municipi no té policia local, té vigilants. Ho fico com un exemple, o sigui, vigilants de seguretat que són literalment funcionaris, igual que un policia és un funcionari que depèn de l'Ajuntament, doncs en aquest municipi en concret, pel que he vist, doncs també. Article 2. Les policies locals són instituts de naturalesa civil, recordem,
l'únic cos de policia que és militar és la Guàrdia Civil, que tot i dir-se Guàrdia Civil és militar, ¿vale? Amb estructura i organització jerarquitzades. S'entén per policies locals els cossos amb competències, funcions i serveis relatius a la policia de seguretat ciutadana que depenen dels municipis. Val. I això que comentava, no ho he comentat, però més que res, perquè, bueno, ara ho veurem, els policies locals per tradició històrica es poden dir policia municipal o guàrdia urbana, ¿vale? Més que res, la ciutat de Barcelona és guàrdia urbana. Val. Anem a l'article 3. Hi pot haver policies en tots, que aquí està, bueno, però és tots els municipis de més de 100.000 habitants, ¿vale? Després, en cas que no hi hagi, que aquí ho fique, els municipis de menys de 100.000 poden fer tràmits al conseller d'Interior amb un informe previ de la Comissió de Policia de Catalunya. La Comissió de Policia de Catalunya és un òrgan que està establert a la llei la 4/2003, un segon, us ho miraré ara en un segon, us ho miro en un segon, però crec que es deia 4/2003. Sí, la 4/2003. És la llei d'ordenació del sistema de seguretat pública de Catalunya, que la donarem en un futur, ¿vale? Perquè també aquesta llei és important tant per policies locals com per Mossos, ¿vale? Després, bueno, aquí Comissió de Policia de Catalunya, pregunta típica, qui organitza Mossos, policia local, Mossos? La Comissió de Policia de Catalunya. És l'òrgan col·legiat consultiu en matèria de coordinació de la Generalitat dels Mossos i les policies locals a Catalunya. Bueno, si voleu fer-li una llegida podeu, ¿vale? Ara us tanco això i continuo. És més que res, això és l'article 8 de la llei 4/2003, d'ordenació del sistema de seguretat pública de Catalunya. Més que res que ho sabeu, ja us sonarà en un futur, ¿vale? I res, que l'he dit, que els municipis amb menys de 100.000 habitants, amb un parell de tràmits i amb l'informe previ d'aquesta comissió que us he esmentat, podrien tenir policia local, ¿vale? Article 4. La policia municipal en cada municipi s'ha d'integrar en un cos únic i sense perjudici de l'organització interna que adopti cada reglament. El comandament de la policia local és exercit per l'alcalde. El comandament immediat de la policia local correspon al cap del cos. Genial. Article 5. L'àmbit d'actuació de les policies locals és constituït pel territori del municipi corresponent. En un futur donarem la llei reguladora de bases de règim local i el Real Decret, ara sí que estic una mica espeso, us ho miro en un segon, a veure, un segon, pararé el vídeo i continuo ara. Val, ja ho tinc, disculpeu les molèsties. El decret legislatiu del 2003 d'alteracions dels termes municipals. Bàsicament donarem el municipi, i el municipi bàsicament comprèn un terme municipal. Aquest terme municipal, en molts casos, segons quin poble, pot abarcar el poble i una mica més enllà. Ja ho donarem. O, per exemple, el terme municipal de Barcelona és diferent del terme municipal de l'Hospitalet, que, tot i estar juntes, són dos termes municipals diferents. En pobles, clar, un poble pot abarcar una mica, segons el mapa en què estigui establert, una mica més enllà. Però, no m'enrotllaré ara que no ho farem, però més que res, que igual que abans he comentat la comissió de Policia de Catalunya, ara us comento una mica la llei reguladora de bases de règim local i el decret legislatiu 2003, que farem referència als municipis.
en qüestió, ¿vale? Més que res perquè us soni. Vale. Les policies locals només poden actuar, fora en casos d'emergència. S'hauria de donar el compte al Departament de Governació. Actualment, el Departament d'Interior, ¿vale? En cas que actuem fora del nostre terme municipal, ¿vale? De manera excepcional, recordo. Article 6, abans de prendre el càrrec, jura la Constitució. Article 7, l'exercici de les funcions de les policies locals gaudeixen de la condició d'agents d'autoritat. Si no m'equivoco, un jutge seria una autoritat i nosaltres seríem agents d'autoritat. Si m'equivoqués, corregiu-m'ho, estic molt atent sempre als comentaris que m'envieu. Vale? Després, això ho vaig tatxar perquè imagino que ho veuria poc important. I després anem al capítol 3 i si us fixeu, article 10, principis bàsics d'actuació. Això ja ho vam mamar com bé us he dit, a la Llei Orgànica 2/1986, adequació a l'ordenament jurídic, relacions amb la comunitat, tractament dels detinguts, dedicació professional. Quan ens referim a d'intervenir sempre, una intervenció pot ser ni que sigui una trucada, recordem, i llavors ja haurem intervingut. No podem fer-nos els herois quan hi ha algú que o hi ha una baralla de 10 persones o hi ha un atracament amb pistoles. No, vull dir, intervenir ja vol dir fer una trucada, avisar, saps? Secret professional, molt lògic. I una mica aquestes que les vam donar al vídeo anterior, ¿vale? Després, les policies locals són responsables personalment i directament pels seus... Aquesta d'aquí i en els casos patrimonials pagaria l'administració en qüestió, que és el mateix, és que és un copiar-pegar dels principis bàsics d'actuació de la Llei Orgànica 2/1986, nois. Vale, aquesta sí que és important. Aquesta sí que és important i ara és nova. Que aquesta també, és importantíssima. Que ho sabeu. És importantíssima. L'he passat ràpid, però perquè la vam donar, ¿vale? Vale. Aquí, article 11, funcions, és molt important. I alhora és molt lògic. Totes les funcions, però anem a donar-les. Protegir les corporacions locals i vigilar i custodiar els edificis, les instal·lacions i les dependències d'aquestes corporacions. Ordenar i senyalitzar i dirigir el trànsit dins del nucli urbà, d'acord amb el que estableixen les normes de circulació. Instruir atestats per accidents de circulació esdevinguts dins del nucli urbà, en el qual cas han de comunicar-se les actuacions dutes a terme a les forces o als cossos de seguretat competents. Exercir de policia administrativa a fi d'assegurar el compliment dels reglaments de les ordenances, dels bans, de les resolucions, els reglaments, les ordenances o els bans. Això pertany al municipi. Ho donarem, però que sabeu que això és cosa del municipi. Cada municipi té els seus reglaments, cada municipi té les seves ordenances. Cada municipi tindrà la seva ordenança o el seu reglament m'invento, càrrega i descàrrega. La seva ordenança de tinença d'animals, ¿vale? Això, saps, en cada municipi hi haurà les seves ordenances pròpies, ¿vale? Exercir i amb les seves sancions, les seves multes i el que sigui. Exercir de policia judicial d'acord amb l'article 12, que l'article 12 està aquí, ¿vale? Dur a terme diligències de prevenció i actuacions destinades a evitar la comissió d'actes delictuosos en la qual han de comunicar les accions dutes a terme a les forces o cossos de seguretat competents.
col·laborar amb els agents de les forces o dels cossos de seguretat de l'Estat i amb la policia autonòmica en la protecció de les manifestacions i en el manteniment de l'ordre de grans concentracions quan siguin requerides a fer-ho. Veieu que és tot molt lògic, molt lògic. Amb una llegida jo crec que... però és que és de totes formes important. Cooperar en la resolució de conflictes privats quan siguem requerits a fer-ho. Vigilar els espais públics, prestar auxili en accidents, catàstrofes, calamitats públiques, participant d'acord amb el que disposen les lleis en l'execució de plans de protecció civil. En un futur donarem protecció civil, ¿vale? Ara, si us fixeu, qualsevol dia que pareu les notícies, per lo menos la paraula Procicat la sentireu 3 vegades, pel tema del Covid. Vetllar pel compliment de la normativa vigent en matèria del medi ambient i de protecció de l'entorn. Dur a terme les actuacions destinades a garantir la seguretat viària en el municipi. I qualsevol funció de policia i seguretat que d'acord amb la legislació vigent sigui encomanada. Vale. Recordem, aquesta la teníem com a funció aquí a dalt. Article 12. Auxiliar els jutges i tribunals en la investigació dels delictes, quan siguin requerits a fer-ho. Vale? Article 13. Els vigilants, no els policies locals, els vigilants, vale? Els vigilants poden custodiar i vigilar béns, serveis, instal·lacions i dependències municipals. Recordem els vigilants, que són funcionaris, sense el com, són funcionaris que estan per el seu ajuntament, però hi ha ajuntaments que prescindeixen de policia local i tenen vigilants, vale? Ordenar i regular el trànsit dins del nucli urbà, d'acord amb les normes d'actuació, participar en tasques d'auxili al ciutadà i de protecció civil d'acord amb el que disposen les lleis, vetllar pel compliment dels reglaments, ordenances, plans, resolucions i d'altres disposicions i actes municipals. Vale? Anem a baixar. Aquí he fet un dibuix que està molt bé. Això m'ho petaré, vale? Perquè ho he ficat aquí a baix, superbé i supermono. Vale? És aquest quadre d'aquí. Vale. Article 24, vale? Aquest quadre l'he fet jo. Hi ha diferents escales, vale? Si us fixeu, hi ha la bàsica, la intermèdia, l'executiva i la superior. A la bàsica pot ser agent o caporal, vale? Actualment és el grup C2 i com a estudis mínims hauries de tenir o la ESO o el graduat escolar o una FP1, vale? Després, com a escala intermèdia, a les policies locals tenim sergent i sotsinspector. Seria grup de C1, vale? Amb una FP2, un cicle formatiu de grau superior, o un batxillerat, vale? A partir d'aquí tenim l'executiva amb un inspector. El grup actual és la 2, diplomatura o grau de 3 anys. Després tenim l'escala superior, que hi ha o bé els intendents majors i superintendents, que es requereix una llicenciatura o un grau de 4 anys. Aquest quadre, si us el voleu agafar, saps, i us el voleu guardar, jo crec que estaria molt bé. Més que res, que aquesta pregunta surt. Ha sortit a diverses oposicions de policia local. Per tant, aquest quadre jo crec que l'hauríeu de tenir molt interioritzat, vale? Article 25. Correspon als municipis aprovar la plantilla del cos de policia respectiu, que ha d'integrar tots els llocs de treball corresponents a cada categoria de personal i adequar l'estructura del cos a les categories que estableix aquesta llei. Vale. El Departament d'Interior ha d'establir per reglament amb l'informe previ de la Comissió de Policia de Catalunya, recordem, llei 4/2003, que encara no l'hem fet, la farem en un futur, però que aquesta comissió sortirà d'allà, vale? I la donarem profundament. Vale? Els criteris per determinar la categoria i el nombre de càrrecs
de comandament en funció del nombre d'agents o habitants o de les característiques del municipi. Han d'integrar les plantilles corresponents a les policies locals. Val? Després, atentos a aquesta d'aquí. La categoria de superintendent només, això ho ficaré en negreta, es pot crear en municipis que tenen més de 200.000 habitants. I les categories d'intendent major i d'intendent només es poden crear en municipis que tenen més de 10.000 habitants. En els municipis de menys de 100.000 habitants es poden crear excepcionalment les categories d'intendent major i d'intendent si el nombre d'agents excedeix als 250 o de 100, respectivament, i si les característiques del municipi ho aconsellen. ¿Vale? Article 26. El cap del cos policial, de la policia local, sota el comandament de l'alcalde o de la persona en qui aquest delegui, exerceix el càrrec immediat del cos. Normalment és el regidor de seguretat. En el cas, per exemple, de Lleida, seria el mateix alcalde. Si no m'equivoco, l'alcalde de Lleida és Miquel Puello, que va elegir agafar-se el càrrec de regidor de Seguretat Ciutadana. Ho pot fer, A un altre municipi, pot ser ja un alcalde i un regidor de Seguretat Ciutadana. ¿Vale? L'alcalde ha de designar entre els membres de major graduació a qui l'ha de substituir i també en cas d'absència d'aquest. ¿Vale? Article 27. Correspon al cap del cos, tot de sentit comú, sí. Dirigir, coordinar i supervisar les operacions del cos, formular propostes pertinents en quant a recursos humans i materials i informar l'alcalde o el càrrec del funcionament de l'Ajuntament. ¿Vale? És de sentit comú, però val la pena llegir-s'ho. ¿Vale? Després, capítol 2 del règim d'accés de les policies locals. Està tot en petitet, però bueno, jo crec que per lo menos és curiós. I vosaltres que teniu pensat o aneu a fer aquesta oposició, pues mira, saps? Jo crec que això que us emportareu. I, bueno, és que està bé llegir aquesta llei. Bueno, anem a ello, perdó. Que m'enrotllo. L'accés a la categoria d'agent es fa per oposició, per concurs oposició o per convocatòria lliure, ¿vale? Llavors, bueno, aquí tenim una mica els requisits i després, article 30. Per ser caporal, sergent o subinspector se fa per promoció interna mitjançant concurs o oposició, ¿vale? Entre els membres del cos que tinguin com a mínim 2 anys d'antiguitat en la categoria immediatament inferior a la respectiva. Després, aquí, categories d'inspector, d'intendent major i superintendent. Es fa per via concurs o oposició lliure. Per tant, qualsevol podria optar-ho, ¿vale? Capítol 3, la carrera professional. No crec que surti... parla de l'ISPC... no crec que surti, això sí que m'ho petaré una mica, ¿vale? L'higiene, tampoc... el títol disciplinari. El règim disciplinari, perdó. Són importants, però és que al final us diré, feu-vos una llegida. Feu-vos una llegida perquè l'únic que faré serà llegir-vos això, ¿vale? I després, sí que us comento una mica les sancions, ¿vale? Però si voleu, mireu-vos el títol 5 del règim disciplinari i us l'aneu llegint, ¿vale? Per una falta molt greu, separació del servei, temporal o definitiva. És definitiva si hi ha condemna per més de 6 anys, ¿vale? Per tant, us poden fotre fora, bàsicament. Després, suspensió de funcions per més d'un any i menys de 6, perquè si és de més de 6 ja te foten fora de la policia. Per una falta greu, suspensió de les funcions per més de 15 dies i menys d'un any, ¿vale? Amb pèrdua de retribucions i el trasllat a un altre lloc de treball. Per una falta lleu, entre un dia i menys de 15 dies amb una pèrdua de les retribucions
el trasllat a un altre lloc de treball i la deducció proporcional de les retribucions en cas de faltes de puntualitat o d'assistència. I se faria una amonestació, ¿vale? I després, article 53, més que res saber una mica això d'aquí i diria... aquí una mica d'extinció de responsabilitat, més que res tenir en compte, que aquí ho he ficat jo manualment, que se veu més fàcil, quan s'extingeixen les faltes molt greus, als 6 anys, les greus als 2 anys i les lleus al mes. I després aquí tinc que jo mateix m'ho he esquematitzat de diferents maneres i tot és el mateix que us he explicat fins ara. I res més. Avui vídeo nou de la llei 10.1991. Espero que us hagi agradat el vídeo i, com sempre, desitjar-vos molta força a tots.